Genis. Pum. Hola, molt bones. Què tal, Carles? Bé, aquest retras que t'he deixat aquí a l'estacada un rato... No, cap problema. M'ha fet recordar... Sí, tu també has estat d'Erasmus? Sí, vaig estar d'Erasmus a Viena, a Àustria, i bé, la veritat que sí, no, el que deia, que és una experiència, jo crec que totalment recomanable. Sí, m'he sentit bastant això, vull dir que m'ha fet recordar. Perfecte. Bueno, abans de parlar del projecte de l'Impro Music, anem a parlar una mica més de lo que... Tu com a músic, no? Llavors, no ets nou, no és una cosa nova. Tu ja tens el colze fet, no? Fa uns anyets, sí. Quan vas trobar per primera vegada la música? Bueno, la música sempre ha estat una miqueta al voltant meu, a l'àmbit familiar. Ja som 3 germans i els 3 ens dediquem a la música. Ostres. És el gran, el petit o el del... El petit dels 3. Sí, que ho has mamat. Sí, que ja vas veure com pujaven els germans. Sí, ha estat així una miqueta bastant natural d'aquesta forma, podríem dir. Però bé, sempre compaginant-ho també amb l'esport, també intentant fer bastant esport a casa i tal, però bueno, fins que hi ha un punt que, no, lo típic quan has d'estudiar i això amb els 18 anys, després d'estar a l'escola de música, doncs va ser ja quan em vaig decantar per estudiar ja més específicament la música i estar totalment amb això involucrat. Però sí, ho dic d'una manera, doncs això m'agrada molt, totalment natural i que des de petitet, podríem dir. Molt bé. I cap a quin estil tu te sents més còmode? O sigui, com és la música que tu fas? Bueno, a mi, no sé, a mi m'agrada tot. Intento que m'agrada escoltar coses molt diferents. Sí, la veritat, la carrera que vaig fer allà a l'Escola Superior de Música de Catalunya, a l'ESMUC, sí que és l'especialitat de jazz, però, bueno, també és una mica perquè ara el jazz està bastant reglat i hi havia aquesta possibilitat de fer aquests estudis. Però, a part del jazz, m'agrada tot, vull dir, el rock, el flamenc, m'agrada molt la música urbana que s'està fent també ara, el trap, el rap. Intento escoltar una miqueta de tot, vull dir, aprendre i més que no pensar tant en estil, sinó fixar-me en la música que s'està fent en concret. No, però dir personalment tu, la música que tu fas... Vale, t'entenc. Sí, jo ara, bueno, estic en diversos projectes. Aquí a la ciutat estic amb Renaldo i Clara, per exemple, que podria ser més un caire més pop. Després, aquí també a la ciutat havia estat amb la Sugar Push Band, que fan jazz, no? O ara també, recentment, això és bastant nou, o quasi que no s'ha estrenat, tot i que vam fer un concert així a petit comitè amb el Joven, el cantautor d'aquí de Lleida, que també seria una espècie d'indie. I el meu projecte en solitari està més encarat a l'electrònica. O sigui, una miqueta també els gustos que escolto, també intento, per bé o per dolent, mira, com que m'agrada tot, intento tocar una mica de tot. Llavors, tu vius de la música? Sí, bueno, dono classes també, dono classes a l'Orfeó Lleidatà, un parell de tardes, i després també dono classes a la UNIR, a la Universitat de La Rioja. I què vas a La Rioja i va i vens o què és? És online, vale. Sí, és una universitat, és com si fos la UOC, no? Sí. O sí, el que és privada. I sí, per sort, bueno, també estaria bé això d'anar cap allà, no? No sé, per provar el vi i tot això. Però no, ho faig des de casa, és una universitat que està plantejada. De fet, jo crec que és superpionera amb el tema, ja fa molts anys que va, amb el tema d'ensenyament online i tal. I llavors sí, i els concerts, llavors sí, vaig compaginant una miqueteta. Home, lo de l'Orfeó, que és una institució així, allò... És potent, sí. Bueno, tens una companya de feina que som amics de fa molts anys, la Sheila. La Sheila, molt bé, la Sheila López, gran cantant, sí, supercontents amb ella i ha entrat amb molta força, té molta empenta. Amb ella fa 15 anys anàvem de concert amb ella, feia jo vídeos amb ella, va treure els seus singles, estava en gires de cadena dial i tot, bueno. Sí, no, la veritat. No, hi ha un equip molt guai a l'Orfeó, la veritat és que estic molt content i el que tu dius, és una casa bastant gran i amb pes a la ciutat també i m'agrada molt perquè està molt involucrada a nivell social, té un caire social molt potent. De fet, allà he tingut l'oportunitat de treballar, fer tallers de musicoteràpia amb gent de problemes de salut mental, conjuntament amb l'Hospital Sant Joan de Déu. O sigui, el que m'agrada de l'Orfeó és que és
una mica més que una escola de música, llavors estic content allà. Que no és només les classes, Correcte, sí. I a part, i ara amb el tema que vosaltres que esteu seguint una mica la programació i tal, s'han ficat les piles amb el tema de la programació, no paren de programar concerts xulíssims i bé, la veritat és que els anirem incorporant. Que bé. Això de la improvisació, per què? O sigui, sembla ara la moda de Lleida o sembla que... Ja, ara m'ho comentàvem. Sí. Què té d'especial? Perquè hi ha el concepte aquest, que ara t'ho explicaràs una mica la diferència entre el que tu fas, el que fareu a la saleta el dijous i el que és el conegut, el concepte aquest de jam session. Molt bé, està bé explicar-ho. Sí. Quina és la diferència? Sí, t'explico. Sí, nosaltres serem concerts, el que passa són concerts de lliure improvisació. I, per exemple, les jam sessions, que les jam sessions tenen l'arrel, si no us molesta així breument, ràpidament, l'arrel de les jam sessions o provenen una mica de les trobades fortuïtes, esporàdiques de músics de jazz sobre els anys 30-40. Músics que acompanyaven o tocaven en grans big bands, a l'acabar els concerts s'ajuntaven entre ells i fent aquestes improvisacions intentant portar un pas més enllà la música. Així va néixer el bebop i músiques amb harmonia segurament una mica més desenvolupada i era com se podien expressar. Les jam sessions bàsicament és una trobada fortuïta amb un repertori més o menys comú que és el Real Book, que és allà on és un llibret que la majoria de músics de jazz tenen, on hi ha les peces de jazz més conegudes arreu del món. Llavors, el guai d'aquestes jam sessions de jazz, per exemple, que solen ser jazz, dic de jazz, però pot ser hip-hop, el que sigui, és que segurament pots anar a l'altra punta del món o allà a Noruega, on l'acompanya, i dius, vull tocar un estàndard de jazz, Stella by Starlight o Autumn Leaves o All of Me. I segurament aquella persona el coneixerà i improvisen, però sempre dins d'una estètica jazz o hip-hop prèviament pactada. Hi ha una improvisació, però amb uns paràmetres més o menys pactats. Llavors, el que jo proposo a aquests concerts de lliure improvisació és ja directament petar-s'ho tot. O sigui, no hi ha ni un marc, no pactem ni un marc. Vull dir, és l'escolta, és el tocar i a partir d'aquí sorgeix la música des de zero. I a partir ho podem portar cap a un terreny, ho podem portar cap a l'altre, però sense cap tipus de marc. Si vols dir que tu pots estar fent jazz i l'altre fer rock metal. Sí, però bueno, podria ser, molaria, però és com si tu ara em preguntessis una cosa i jo te parles de peres, no? O sigui, la idea és com que més o menys els músics dialoguen i ja combinen una mica això i en principi tenen la capacitat de desenvolupar el seu discurs al voltant del que s'està proposant. I és una mica això, però sense haver pactat res. Sí. Perquè al final el jazz, quan parlen de la improvisació, hi ha improvisació, però al final hi ha coses molt delimitades. Vull dir, hi ha una harmonia que segueixen, o hi ha una pulsació, o hi ha un tipus de subdivisió rítmica, que està superguai, però després hi ha un pas més, que és aquesta lliure improvisació, que és això, és l'escolta i el poder reaccionar al que proposa el músic i a través d'aquí és com si fos el joc del telèfon també, que t'envies un missatge, aquesta persona l'agafa i el canvia. I amb tu qui estarà a l'escenari? Doncs mira, cada mes anirem canviant de músics. Llavors la idea és una mica invitar músics que troba interessants, no només de Lleida, sinó dels voltants, i si la cosa va bé, la idea és també que vinguin músics de lliure improvisació de Barcelona o d'allà on sigui allà. I la idea és, doncs, això, per exemple, aquest dijous, que és la primera, hi haurà l'Arnau Millà. Per aquesta hem anat com a lo segur, no? Com dir, gent que coneix el territori, la casa i està avesat a fer-ho. Llavors, l'Arnau Millà és un gran flautista d'aquí de Lleida, de fet és de Balaguer, i amb un currículum impressionant, i ell, aquí a Lleida se coneix molt per ser el director del col·lectiu Frit, que és un col·lectiu d'improvisació però que es basa en una tècnica de direcció que es diu sound painting. I l'Arnau és professor del Conservatori aquí de Lleida de flauta, és un gran músic i ell està molt avesat a fer aquest tipus de lliures improvisacions. I amb ell també hi haurà, juntament amb mi, el Mario Peña i Lillo, que és un guitarrista xilè, des de fa anys també afincat aquí a Lleida, i ell ve molt del camp de la clàssica, la contemporània, és compositor també, i és professor de l'Orfeo Lleidatà. I llavors estarem els tres, jo a la percussió, el Mario a la guitarra
I, de fet, lo xulo, o a mi almenys m'ho sembla, que de fet és la idea, perquè jo crec que jo soc pro Lleida a tope i hi ha gent que té molt talent, però a vegades no estem connectats o no ens coneixem. I el Mario i l'Arnau, que són dues persones músics molt interessants, entre ells no es coneixen. I m'encanta, ni han parlat ni res. I, de fet, arribaran com 15 minuts abans del concert i tocaran. O sigui, serà en plan... Mario... Hola, què tal? Bona nit. Arnau, Mario, Arnau, tal, vinga, la guitarra i tocarem, saps? I em sembla, o almenys a mi m'ho sembla, bastant fascinant i estic segur que sortiran coses xulíssimes. I a través d'aquí també ens anirem coneixent i dic, hosti, el Mario i l'Arnau... Serà la teva bateria... Correcte. La flauta i la guitarra. Sí. Sí, la idea sempre és... Acústica, guitarra elèctrica, quina vessant... Acústica, sí. Sí, ell està amb l'acústica. Sí, la idea sempre... Bueno, es anirà veient el que passi, però la idea és com... M'ajuda molt que la guitarra té el component més d'harmonia i després la flauta pot fer més melodies, tot i que els papers són intercanviables, però volia buscar, trobo que funcionava aquest format, no? I també dir que el de cara als propers mesos... Dis-me, Clàudia. Vale. Espera, no et sent. Espera, la Clàudia... Sí, la sento. Sí, tu la sents, però la gent no la sent a casa. Vale. No, espera... Bueno, dis-me, i jo li faig. No. Si vols explicar-ho tu mateix, dient una mica... Sí, la Clàudia... Correcte, la Clàudia m'està preguntant quin tipus de música tocarem o si prèviament ho pactem o això. No, la idea és... No, de fet ja et dic, és anar a tocar allà i ja veurem què passa. És totalment... Clar, jo us estic explicant una mica ràpid, però aquest corrent, una miqueta va néixer als anys 60 i és un pas més en aquesta llibertat musical. El gran recorregut del jazz, que va néixer a inicis del segle XX, després també sobre els anys 60 va néixer el free jazz, o sigui, el jazz lliure, que és com obria totalment això, el que deies, sense harmonia, sense melodia, i a través d'aquí es van començar a juntar aquests lliures improvisadors. Llavors, pot ser que ho portéssim a un punt reggae. Jo, per exemple, si me mole, de sobte potser em fico a tocar un patró reggae i el Mario me segueix a mi. Però i a veure cap a com conduïm i el Mario té... és un gran guitarrista clàssic, de sobte potser ho condueix, ho desdibuixa i ho porta com un altre món i jo la condueixo. De fet, a vegades pot ser que toquéssim i durant 40 minuts no paréssim. No us preocupeu, la gent que vingui, els concerts seran entre 45 minuts, màxim una hora, però pot ser que estiguem conduint constantment i que féssim un... Però no són cançons. No. És tot de tirón. No tindria... En principi no té per què. Si sorgeix, si en algun moment trobem un silenci que és interessant i diguem, uau, ens ha flipat aquí, ha sigut com superconclusiu, saps? Imagina't això que dius, i el Mario fica allà un acord que dius superresolutiu, però no pactem res. I parem, i això. Això t'anava a dir. Sí, la idea és ficar veu i que hi hagin en ocasions veus i la idea també que hi hagi veu, que hi hagin també altres disciplines artístiques. Té moltes ganes que hi hagi també dansa i no sé, se m'acudeix, per exemple, aquí a Lleida tenim una gran ballarina que és la Maria Mora, segur que n'hi ha moltíssimes, però la Maria Mora que està molt amb això, fa molta lliure improvisació, o teatre també, que al col·lectiu Frit de fet hi ha un parell d'actors, el Richie i la Montserrat, també podrien estar inclosos, o inclús la poesia, també m'agradaria que algun poeta, de sobte, nosaltres li fem la base, el que sigui, i està improvisant i fent poemes improvisats. Ja et dic, per aquesta primera sessió del dijous vaig anar com a gent que coneixia, molt propera, i que sé que està molt avesat a fer-ho, el Mario i l'Arnau, però la idea és això, que puguin sorgir altres disciplines també artístiques i la veu també. Sí. Ai, ara jo t'he respost però no he dit el que m'havies preguntat, no? Perquè clar, jo no som massa bo. Perquè ara se la sentia la Clàudia ja... No. Preguntes quan he dit, vale, la del veu. Però bueno, s'ha entès, jo crec. Sí, jo crec que sí que es pot, però que està bé. Doncs clar, què més te volia dir? Tornant una mica a lo de l'Orfeo, sinó de la faceta com a professor, com veus tu la gent jove o com... Clar. Perquè, clar, hi ha una mica tinc la sensació de que la gent no puja tan cultural com abans. Ja. Com veus tu els joves?
O és que venen a fer música, volen fer música realment, o és una obligació extraescolar dels pares? Veus molt artista allí bullint o no? Clar, és complex. També, al final, possiblement, jo on estic donant classes potser és una bombolla, no? Perquè, clar, és una escola de música, no sé exactament fins a quin punt és la realitat del jovent. Jo el que he de dir, clar, la joventut hi ha una franja d'edat bastant àmplia, però, per exemple, jo el que tinc clar, els que tinc que estan estudiant ja batxillerat i tot això, són impressionants. O sigui, són una gent superpreparada i molt, molt... Bueno, jo és que no m'arribava al seu nivell ni de conya, però a nivell d'obertura mental i d'això. Ja et dic, no sé si és la realitat, perquè tampoc... I, bueno, sí que és bastant clàssic el que tu comentes, que alguns alumnes, no els de batxillerat ja, però els de primers anys de l'ESO, doncs alguns sí que potser venen perquè els pares i mares volen que el seu fill faci música, cosa que em sembla superbé, i que els motivin a fer-ho. Després, a partir de tercer, quart d'ESO, ja tindrà una mica més potestat, doncs ja decideixen si segueixen o no. I els que segueixen solen tindre això, i els veig molt oberts. Jo, amb els joves, soc molt optimista, la veritat. No ho sé, és que el de criticar els joves s'ha fet sempre, vull dir, sempre. I la música que, per exemple, és que l'altre dia comentàvem, jo mirava uns articles de com va sortir el jazz als anys 20 i 30, que diuen la música del diablo, la música seva no sé què, tal. Amb el rock va passar el mateix, saps? Ara el trap, no? Ara el trap també, sí, també. I a mi m'encanta, de fet. I no sé, encara... Ja les músiques al final, si estan ben fetes, és igual l'estil, ¿vale? Vull dir, hi ha jazz dolent, hi ha trap bo. Mira, el Marc diu que no s'incentiva prou la cultura, no? Clar, bueno, aquest és un altre tema. L'altre dia el Joan Baró, suposo que el coneixes, I tant. Explicava que, perquè ell s'ha fixat amb la música irlandesa i tot això, diu que en aquests països és com a molt normal que tots els nens o totes les famílies, la part musical, o sigui, tocar un instrument és com aprendre a caminar, quasi, no? I que hi ha molta més cultura d'instrument. Vull dir, aquí deia que ell veu molt com que a Europa o la part, o Espanya, que és molt la cultura d'escoltar. O sigui, el rol de música allí i jo aquí escolto. Aquesta barrera. I no hi ha aquesta interacció de que jo també soc músic, escolto o cosa així, no? Clar, això veu una mica de la música popular, no? Que és participativa, com segurament comenta el cas d'Irlanda i d'aquests països. Clar, un problema és això, que no formi part del nostre dia a dia. Mira, si us fixeu segurament les vostres àvies, no? Quan cuinaven o netejaven, o ho dic pels rols clàssics, ja m'enteneu, però per sort tot això està canviant, però el típic cas, solien cantar cançons, no? O quan l'avi també estava fent el que tingués que fer a casa. Abans se cantava molt més, segurament, no? Per exemple, fent les coses de casa o inclús a la feina. Abans hi havia molta gent a les fàbriques, la gent cantava. Segurament tota aquesta cosa s'està perdent una mica i no ha deixat de formar part de la nostra quotidianitat, no? I llavors cada vegada és com més un producte. Bueno, això depèn de la cultura on estiguis. Clar, per exemple, per sort el flamenc, per exemple, a Andalusia està molt arrelat, no? Dins de la etnia gitana, per exemple, doncs també la música la tenen molt present al seu dia a dia. És que, clar, aquí la idea que tinc jo, per exemple, faig d'abogat del diable, però la idea que tenim de cosa tradicional a vegades són les sardanes. Clar. I, clar, no motiven les sardanes, amb tot el carinyo, som molt català, però no motiven les sardanes. O com a molt sembla atractiu els balls de bastons o alguna cosa així. Clar. No, el que s'ha d'entendre és que si una tradició no s'adapta a la realitat actual o si no té mort, vull dir, refereixo, la tradició té sentit quan és una eina perquè sigui útil en el moment. En el seu moment així ho va ser la sardana com a eina contra el franquisme, sobretot, per exemple, era com més se ballava sardana, perquè era com un procés quasi de reivindicació. I, a part és que la sardana és una cosa... A mi m'encanta la sardana, soc fan màxim, però la sardana també, clar, com que se va imposar molt Convergència durant els primers anys després amb la transició. Tu saps això, per exemple, que està subvencionada la sardana perquè hi ha 5 sardanes a totes les festes majors de Catalunya, clar, per fer una mica la identitat nacional i tot això. I això anava entre, per exemple, jo soc de Terres de l'Ebre, més en concret soc de Flix, i allà hi ha la jota, per exemple. I ara s'està recuperant la jota
i se deixa ballar la sardana perquè va ser imposada una mica per Convergència, una mica això a inicis dels 80. Bueno, jo el que crec bàsicament és que la tradició ha d'estar revisitada, no? Per exemple, o si es fa, per exemple, música folk, que de fet n'hi ha molt bona, però amb una visió més actual. Clar, no, que el Joan, amb els seus discos i les seves actuacions de Twitch i tot, ha demostrat que hi ha música folk o música tradicional, que no és la sardana pròpiament dita de ballar, sinó que hi ha molts ritmes i moltes cançons i molt d'això, que la pena és que la gent no ho coneix, no? Correcte, sí. Sí, i el Joan, per exemple, figures com el Joan, l'Auzeta i tal, fa molt bona tasca d'apropar aquesta música i segurament donar-li un altre aire. És això, la idea és que no es mori la música i que si realment se fa aquest treball de música tradicional, que sigui revisitada i que es pot fer molta fusió. Bueno, el que està clar és que si toques música com fa 100 anys o igual, exactament no té sentit perquè la gent no se sent interpel·lada. Ahí tindrà una funció identificativa. S'ha d'actualitzar o fer-ho d'alguna manera. Correcte, sí. Perquè has dit lo del trap, una pregunta amb el trap. Clar, perquè el trap té com aquest costat obscur que és lo de les lletres, no? Clar, és lo de sempre. Sí, al final és com... Al final és una música, és una eina, és com un ganivet. Amb un ganivet tu pots tallar pa o pots matar algú. O sigui, no és culpa del ganivet, és com tu l'utilitzis. Llavors, al final el trap o el reggaeton són bàsicament una seqüència d'acords que solen ser bastant sempre els mateixos, si els analitzes, i un patró rítmic i tal, que està molt guai. I llavors, per exemple, clar, el reggaeton mainstream que ens arriba, segurament és machista, no? Això que diuen, bueno, però és que la nostra societat és machista, també. Vull dir, per què no... O sigui, també el machisme el veiem en totes les capes de la societat. Ja, però que vull que hi ha alguns... Avui he sentit una, que ara no puc recordar bé exactament, però era com... Ven pa aquí, que te voy a dar por fuerte por detrás. O algo així. O sigui, molt... Ja, o sigui... Ja un to una mica ja bèstia, no? I per exemple, sufre, mamón, devuélveme a mi chica... Això és de los hombres G de fa 3 anys. Sí, però sona com una mica més... No, el machisme sempre ha sigut, i per exemple, clar, com que, no sé, Rolling Stones, Brown Sugar, tots aquests temes, o temes ja són molt machistes, molt racistes. El que passa és que, i si t'agrada el reggaeton, que a mi m'encanta, jo crec que és dels ritmes més bons del món, doncs fes lletres reggaetons. Al País Valencià hi ha 2 noies que es diuen Pupiles, que fan reggaeton feminista, per exemple. Jo és el que els dic als adolescents, si t'agrada el reggaeton, doncs que per exemple, claro, sí, també. Doncs això, fes lletres socials amb aquest ritme o així. O sigui, és com l'utilitzéssim nosaltres, jo crec. No, sí, evidentment se pot readaptar, no? Però, bueno, que, clar, tampoc hem de fer la cultura de la cancel·lació perquè, clar, un dia jo, per exemple, que m'agrada molt el cine, dient, bueno, ara ha de desaparèixer del mapa lo que el viento se llevó perquè dona una imatge racista dels esclaus, de com que estan supercontents sent esclaus, no? Bueno, doncs tampoc no cal. Bueno, el que s'ha de revisitar i... És que és tot, bueno, per sort també ens ve aquesta imatge. Jo, mira, hòstia, últimament menjo una mica el coco. Jo soc... Ho he vist por ahí, no sé si... A la paret, no sé si teniu... Jo soc molt fan de Friends, per exemple, no? Sí, però, tenia hòstia, però tu revisa Friends i té uns... Vale. Jo soc molt fan. I clar, i té episodis bastant xungos, no? Per exemple, que un que se'n fot... que diuen que si Chandler és gay, que si no, però d'una manera, no? Clar, per sort això ja ens grinyola, perquè al final Friends té més de 20 anys o així. I per sort, bueno, ens plantegem altres coses, però no té sentit que... O sigui, em semblaria malament que ara deixes de mirar Friends. El que està bé és que ara l'òptica que adoptem de mirar Friends sigui diferent, no? Perquè hem evolucionat. Però... I el que el viento se llevó estic d'acord, clar. És una gran pel·lícula, però el que està bé que tinguem aquesta mirada crítica. Jo amb 18 anys, allí al Trivial o a l'EPUB o tot el quart, no? Ballar Escape, no? I Escape té lletres que, bueno, claro. Podríem ficar en entredit, no? Sí. O Molotov, no? Per exemple, també així. Sí. El material de maricón. Però, bueno, però estan allí i jo el que faig la reflexió és que jo en aquella època tampoc no...
Clar, és el que passava, no? Clar, jo igual, per això deia lo de Friends. Sí, sí, correcte. No ho pensaves, no? Vull dir, era com cantar una cançó en anglès que no entenies el que deia, o no millor. Pues això una mica igual, no? Sí, bueno, l'important és que ens ho preguntéssim, no? I anem millorant. Sí, sí. Oye, i el Daddy Yankee també forever, eh? Vull dir, jo també sí, home. Té les seves entre rares, però... Home, és que això fa ressuscitar mort, vull dir, és impossible. Com no m'agrada que tingui ja una edat... El reggaeton va arribar en gasolina de Daddy Yankee el 2004, que va ser just jo quan començava a sortir. És totalment joventut. Lo que passó. Sí. No, bueno, bàsicament, no, el que intento és això, és que no intentar criminalitzar-lo, intentar fer aquesta visió revisionada, no? I preguntar-nos les coses. Perfecte. El què? Sí, ara anem amb tu. Pues crec que ja està quasi. Hem d'anar acabant. Sí, cap problema. Tu creus, una única última pregunta, Daisy. Tu creus que s'ha de, o sigui, com a músic, és important lo de ser diferent per poder destacar? Perquè a vegades veus els artistes que venen mainstream i sembla que si no... Sobre un patró. Tens un rotllo, que no sé si tens un efecte així Lady Gaga o jo què sé, o Rosalía o coses així, costa de, no? O sigui, d'enganxar la gent. No sé si tu que fas una música totalment oposada, que el jazz és molt tranquil, no hi haurà mai una estracanada visual o d'aquesta manera. Era com ho veies, o si sents pressió a l'hora de fer música i dius, no, hauria de fer alguna cosa així més alternatiu o el que sigui. Sí, bueno, està bé tindre la teva pròpia veu, no? O sigui, que t'identifiquin per alguna cosa, però que sigui d'una forma positiva en l'aspecte de que tu has indagat, no? Investigat. I després les influències sempre hi són, vull dir que és normal, no? Que al final tot em recordin una cosa o altra de lo que has begut. Però bàsicament el que podria dir és que com més influències o més referències tinguis millor, no? Si ets músic, doncs com més música escoltis, com més toquis millor, i que intentis buscar la teva veu. Sí. Molt bé. Mira, per acabar, diu el Marc diu que no s'ha de deixar mai de veure Friends, eh? O sigui, aquí tenim un... Friends, no, per això et dic, jo soc màxim total, però vull dir que mola que després tens aquestes... Poder-ho revisar-ho i dir, escolta, això millor no anava tan bé, no? Sí. Més els diàlegs, de fet, de Friends. Ah, sí? Hòstia, bueno. Sí, no, molts anys. Sí, l'Aran també diu que te sap. Jo més sé el Rei León, si us serveix de, no sé... Ah, també. Perquè és una pel·lícula, era l'Aladín, les pel·lícules... M'agraden molt els musicals. Doncs, pues, el cantar i aquestes coses. Bueno, moltes gràcies, Genís. Ens veiem el dijous a la Saleta. Que vagi tot molt bé, que estigui ple, que la gent aposti per la improvisació, que a mi em va sorprendre. Ja ho vam parlar un dia amb la Clàudia, de que no vaig anar cegues a veure d'Inhabitants. No, l'únic que puc dir és que jo crec que no deixarà indiferent a qui vingui, no? Després ja veurem si li agrada, però jo crec que serà una bona experiència. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Merci. Adéu. Adéu.